Hola, aquest plat avui el començo a explicar jo perquè l'he après a fer jo de la meva filla. Avui és al revés, això. La filla va ensenyar a la mare. És un llobarro que el primer que hem de menester són herbes acabades de tallar, que ara les anirem a tallar d'allà darrere. Farigola i romaní. El posarem al forn i l'acabarem una delícia de plat i molt fàcil. Tipus Mònica. Sí. Que tot és pràctic. Ves a buscar les herbes, sisplau, Mònica. Amb un paper sulfuritzat i una safata en el forn hi posarem el peix. Amb sal. I una mica de pebre, sisplau. Sí, senyora. Jo ara la corregiré, si no ho fa bé. Vol que ella em fa a mi, Clar, perquè com que n'hi he pres amb tu, una mica d'oli. Una mica Vas d'oli? dir. Sí, senyora. I ara al forn. I ara això tindria que passar al forn. O sigui que jo l'agafo i me l'emporto. Hem tingut el peix 8 minuts al forn. Ara hi tirem una mica de vinagre. Mònica, hi poses aquestes herbes que hem anat a buscar aquí darrere, a sobre, que és la gràcia del peix. Molt bé. Això és el que dona la olor aquesta, que és espectacular. Fa falta una miqueta més d'oli. El bitxo. Quan estigui aquest oli ben calent, ho tirem per sobre i ja està el peix fet. Però vull dir, és un plat És molt maco i preciós. és molt bo. Els alls han d'estar una mica rossets perquè és quan queden més bons. Veu el crec que fa de les herbes fresques? Ja està. Ara agafarem aquest plat, posarem una patateta aquí o dues, apartarem amb molt de cura. Posarem aquí al costadet, que ho deixarem per l'altra part. Preciós, preciós, preciós. Vinga, i ara aquí hem netejat tot el peix. Posarem les herbetes, si us agrada més a sobre o al costat. Jo perquè m'agraden a sobre. I aquesta salseta que queda. Això és el que és Preciós. Jo espero que és un plat que és per Aquest quedar sí molt que és bé. per beure Sí. amb aquell vi. I si voleu un vi amb cava, vi blanc o vi negre.